Bona nit. Els partits catalans al Congrés tanquen resolucions sobre la consulta. Avui el president Rajoy l'ha tornat a refusar en la rèplica a Esquerra Republicana del debat de política general. Li preguntarem a qui ha arrencat una rèplica més agressiva de Rajoy en aquest debat, el dirigent de Convergència i Unió, Josep Antoni Duran i Lleida. I mentrestant, al Parlament, el president Mas ha assegurat que consensuarà el pla alternatiu a la consulta, la convocatòria d'eleccions, amb els partits a favor del dret a decidir. A Ucraïna, els prorussos de Crimea desafien el nou poder de Kiev perquè la península torni a sobirania russa. Putin posa l'exèrcit en estat d'alerta. Detingut a Barcelona un home per la mort de la seva dona d'un tret. Aquesta seria la quarta víctima mortal per violència de gènere a Catalunya aquest any. Creadors d'algunes de les aplicacions més populars d'internet participen en unes jornades paral·leles al Congrés de Mòbils. Entre ells, el creador de Doodle, que dona pistes per triomfar. Many ideas don't ever get executed on. So people just have ideas, they dream about the ideas, but they never get around to doing something about them. La junta directiva del Barça ja té pregunta per al referèndum del 5 d'abril. Aprova la proposta del Camp Nou, l'Espai Barça i el nou Palau Blaugrana. 118.500 socis tenen la paraula. I el flamenc ha perdut avui un dels seus mites, el mestre de la guitarra, Paco de Lucía. Segon dia de debat al Congrés. El govern espanyol no ha fet ni un pas, no només sobre la consulta, sinó tampoc davant del clam de l'oposició d'esquerres en les seves demandes socials. Les sessions d'ahir i avui han mostrat un govern hermètic, allunyat de la bancada de l'oposició i de les queixes de bona part del carrer. I tots els ulls fixats, encara avui, en el president del govern espanyol. Després de dos dies de debat, Rajoy marxava del Congrés sense fer cap moviment sobre la qüestió catalana. Des del seu entorn asseguren que ahir ja va ser molt clar des de la tribuna en la rèplica a Josep Antoni Duran Lleida i que ara ja no té res més a afegir. Fins i tot avui ha evitat parlar-ne en respondre a la intervenció del portaveu d'Esquerra, Alfred Bosch. Catalans, el 9 de novembre sortirem a votar, i tant. No tingueu por, se'n diu democràcia. Un, dos, tres. Democràcia, senyor Rajoy. Despierte a la democràcia. Senyor Bosch. Demà Rajoy, si va al Congrés, sí que haurà de votar diferents resolucions sobre la consulta catalana. Convergència i Unió, Esquerra i Iniciativa presenten pràcticament la mateixa proposició de fa un any, instant l'executiu espanyol a dialogar per celebrar una consulta. L'any passat el PSC va donar suport a aquesta moció, trencant per primer cop la disciplina de vot del PSOE. Ara, els socialistes catalans i espanyols presenten un text propi per impulsar el diàleg. És la d'apostar pel diàleg, apostar per la creació d'una comissió dins del marc de la Comissió Constitucional per parlar de la reforma de la Constitució dins d'un model federal i, per tant, aquest és el nostre model, aquest és el nostre projecte. Estem oberts al diàleg amb qualsevol altre grup, però en principi la nostra postura és la d'abstenció a qualsevol de les altres resolucions dels altres partits. El PP també ha presentat un text que dona suport a la unitat d'Espanya en línia amb el discurs d'ahir de Rajoy. Parlant de Catalunya i del debat al Congrés, anem ara en directe a Madrid per parlar amb el que han estat protagonista, Josep Antoni Duran i Lleida, de Convergència i Unió. Bona nit. Vostè va tenir un intercanvi molt airat ahir amb Mariano Rajoy, però està en contacte permanent amb la cúpula del govern espanyol, especialment amb Soraya Sáez de Santa Maria. Té realment el govern espanyol alguna oferta per Catalunya? No, avui cap ni una. I no només pel que ahir va dir en la sessió parlamentària, sinó pel que en el context dels contactes que pugui tenir amb la vicepresidenta o el mateix president, no hi ha cap oferta per Catalunya. L'únic que hi ha és dir no a la consulta, refugiant-se amb la Constitució, amb una interpretació de la Constitució que jo no comparteixo, que pot ser legítima però que jo no comparteixo, i no hi ha res més que això. Avui el portaveu d'Esquerra ha fet referència a la consulta i el Rajoy ni tan sols l'ha esmentat en la seva rèplica.
Per tant, el que queda és el debat ahir amb Convergència i Unió, i reitero, no hi és de nou. Ahir vostè, d'alguna manera, va llançar un últim cartutx. Va, per exemple, fins i tot oferir un referèndum a tot Espanya, canviar la pregunta. Si li diuen que no, què pensa fer? No, jo no vaig oferir cap referèndum a tot Espanya. L'únic que vaig fer és dir allò que el mateix president de la Generalitat, en una entrevista institucional a TV3, va dir, si no recordo malament, el 16 de desembre, que li van preguntar, escolti'm, i si el senyor Rajoy ofereix alguna alternativa? Diria, si el senyor Rajoy doncs parla i ofereix una alternativa i podem arribar a un acord com ha arribat el primer ministre britànic Cameron amb el primer ministre escocès Salmond, doncs puc fer i puc sotmetre a consideració de les forces polítiques catalanes que hem acordat la pregunta el que proposi el senyor Rajoy. Però jo mai he proposat una consulta a nivell espanyol. El que sí he dit és que si hi hagués un acord, aquest acord sempre ha de passar per les urnes. És a dir, la consulta s'ha de produir. Si no hi hagués una consulta a Catalunya, és a dir, si no es pronunciessin els ciutadans de Catalunya, el problema que tenim polític, important per Catalunya, però tant o més important per Espanya, es tancaria en fals. I això és el que no entenc que no acabi de comprendre el president del govern espanyol, perquè li he dit aquests dies, ho reitero ara, fa un any, ho recordava ell, els titulars de premsa internacional sobre Espanya parlaven de, si de la prima de risc, si de la situació econòmica, si del rescat bancari, etc etc. Avui, quan es fa referència a Espanya, es parla del problema polític més internacionalitzat d'Espanya, que és la qüestió catalana. Per tant, és un problema que, com han dit agències com Standard & Poor's o Moody's, pot ser realment i tenir unes conseqüències econòmiques pel conjunt d'Espanya. Per tant, un president del govern espanyol no pot limitar-se simplement a dir no, no, no i no. De tota manera, vostè està jugant molt fort precisament la carta del diàleg amb aquest Rajoy que diu no, no i no. Si no hi ha una resposta des de Madrid, vostè es queda sense autoritat dintre de Convergència i Unió? Però jo crec que no és una qüestió personal. En cap moment crec que jo estigui fent el que faig aïlladament. Vostè ha d'entendre que el mateix que demano jo diàleg ho demana el president de la Generalitat. Aquesta setmana ho ha retirat en diverses ocasions. Estic una mica tip que es vulgui presentar un Duran diferent del Mas. Podem tindre, i tenim a vegades opinions diferents, però sobre el substancial estem d'acord. La consulta per Unió Democràtica és inqüestionable, apostem de manera insobornable per la consulta i, per tant, reitero, estic tip que es presenti amb un president de la Generalitat o amb un Duran diferent del senyor Mas. No m'hi jugo res personalment. Jo estic intentant fer allò que en política s'ha de fer, que és provocant o intentar provocar, millor dit, el diàleg. El president de la Generalitat, en una entrevista més de gener, si no recordo malament, al diari La Vanguardia, va reconèixer, i és cert, que hi havia hagut un diàleg entre les dues parts a través de persones interposades. El coneixíem el president Mas, el coneixia jo, el coneixia el president Rajoy i la vicepresidenta Soraya. Bé, això va fracassar. Per tant, si va existir en el seu dia, té sentit que jo el torni a reivindicar i que també el reivindiqui el president de la Generalitat. Jo no m'hi jugo res. En tot cas, ens hi juguem tots plegats, no? Perquè aquesta setmana ens ho han dit molt clarament des de la Unió Europea i ho reiteren. Convé arribar a una solució que, reitero, en qualsevol cas ha de resoldre el problema polític català i que en qualsevol cas també, com he dit abans, ha de sotmetre's a consulta dels ciutadans. Senyor Duran, vostè s'ha significat molt a favor de la tercera via, així mateix s'ha anomenat. Si no hi ha una resposta per part del govern espanyol, en què queda aquesta tercera via? Quin ha de ser el següent escenari? Bé, jo ja veig que vostè em vol treure una... Jo no m'he significat per la tercera via. És una paraula que no és fruit d'un bateig personal meu. No, perdoni, no. Jo no vaig batejar un article meu com a tercera via. El títol de l'article era ara consulta, després interrogant. Per tant, a partir d'aquí, analistes polítics, analistes periodistes, col·legues seves, ho van qualificar com a tercera via. Ara, dit això, no tinc cap inconvenient. Es presenta com a partidari del diàleg, d'intentar esgotar el diàleg amb el govern espanyol. Clar que sí. Ahir va trobar un no per resposta. I tant que sóc partidari del diàleg. I demà passat el tornaré a insistir. I d'aquí un mes, i d'aquí dos, i d'aquí tres. I tant de bo, però escolti'm, no em vegin a mi només com el responsable o el que aposta pel diàleg. Si el president de la Generalitat ha tornat a dir aquesta mateixa setmana i ha tornat a parlar d'en Cameron i d'en Salmond, què van fer en Cameron, primer ministre britànic, i en Salmond? Dialogar?
que és el que li demano jo al president del govern. Per tant, no vulguin situar el senyor Duran en una posició, aquest és el que proposa el diàleg i els altres no. No, no. Nosaltres, Convergents, si no hem apostat per una consulta pactada, ho diu el text de la resolució del Parlament de Catalunya de transferir a la Generalitat a través del 150.2 de la Constitució la capacitat per poder convocar referèndum consultiu per part de la Generalitat de Catalunya, i després diu el mateix text aprovat pel Parlament de Catalunya, per tant per Iniciativa, per tant per Esquerra, per tant per Convergència i Unió, diu que s'ha de parlar amb el govern espanyol. Demà Esquerra Republicana i Iniciativa, si no estic mal informat, presenten propostes de resolució similars a la de Convergència i Unió amb un afegitó, que ells, crec, així m'ho ha dit el senyor Bosch d'Esquerra Republicana, que afegeixen consulta legal. Per tant, tots estem en aquest context. No és el senyor Duran només que vol la consulta legal i que vol parlar amb el govern de l'Estat. Crec que tots estem interessats i Catalunya hauria d'estar interessada. El problema és que no està interessat avui per avui el govern de l'Estat. Què faré jo? Tornar-ho a intentar fins al darrer instant. Miri, política és diàleg. I una qüestió política de primera importància com és la qüestió catalana, que és un problema espanyol, reitero, no és un problema català, que no té només l'origen amb la sentència del Tribunal Constitucional, sinó que ve de segles, perquè mai hi ha hagut una via atractiva a Espanya de fa 3 segles, llevat del període de la transició, i la sentència del Constitucional es carrega aquest període transitori d'una via atractiva. Aquest problema espanyol només es pot solucionar en política, i la política és fonamentalment diàleg, i per tant sempre apostaré pel diàleg. La política també són eleccions. Vostè creu que després de les eleccions europees Mariano Rajoy se sentirà més lliure, potser, per fer aquesta proposta que vostè li reclamava avui? Ahir, perdó? Podem especular. Quan diu jo li reclamava, ho reclamo en nom de Convergència i Unió. Vull dir, no és en Duran, és el portaveu de Convergència i Unió. I, per tant, els diputats... A la vegada vostè és més proper, en el sentit que parla més sovintejadament amb el govern espanyol. Pot avançar quina pot ser aquesta proposta per part del govern espanyol d'aquí unes setmanes, d'aquí uns mesos? És normal que jo parli més amb el govern espanyol, perquè estic més dies a Madrid i perquè és el meu interlocutor. Per tant, això és normal. Ara, anem a la pregunta. Abans deia que el president Mas va reconèixer que al llarg dels mesos d'octubre i novembre hi va haver diàleg entre les dues parts a través de persones que, òbviament, no cal explicar qui eren, interposades, representants d'un i altre govern. I no vam dir res. Per tant, a mi m'agradaria que a partir de demà aquest diàleg es tornés a recuperar, malgrat la posició tan tossuda i tan tancada del president Rajoy d'ahir. M'agradaria que es tornés a recuperar. Serà possible? No ho sé. Serà més viable després de les eleccions europees? Tal vegada sí. Ara, privadament, hi pot haver diàleg, encara que hi hagi un procés electoral pel mig. Reitero que ja el vàrem tenir, aquest diàleg, i que va ser el govern central el que va trencar. La posició dura de Rajoy d'ahir vol dir que això és inequívocament un signe contrari al diàleg? No ho sé. Miri, jo sóc, no dic expert, però un aficionat a la política internacional. I he vist molts processos, començant pel d'Israel en Palestina, que a vegades les posicions més dures, perquè cadascú ha de fixar el seu territori, es produeixen en vigílies de quan després s'obre un diàleg. No vull dir, atenció, i que ningú interprete, que estic convençut que a partir de demà hi haurà diàleg. No ho sé, de veritat, no en tinc ni idea. El que dic és que hi ha hagut diàleg, ningú ho ha sabut, i que perquè no hi pot ser-hi a partir de demà. I que, en tot cas, estic d'acord amb vostè, seria més fàcil després de les eleccions europees, però no necessàriament. Per part nostra, ja li vaig dir al senyor Rajoy, posi hora, dia, data, truqui vostè al president de la Generalitat, o si vol, ja li dic jo, com altres vegades ho he fet, i escolti'm, ell, el senyor Mas, està disposat a parlar. Vostè, què té que oferir? Més enllà de dir no, com a president del govern, té alguna alternativa per a Catalunya? Expliquen-la. Nosaltres l'hem explicada. Hem formulat unes preguntes. Escolti, no m'agraden, diu el president del govern espanyol. Això ataca en la Constitució. Molt bé, em poso en la seva pell. Miri, no ho comparteixo, però em poso en la seva pell. Però vostè, a banda de dir que no m'agrada, què ens ofereix? Quina alternativa té per resoldre un problema polític que és a base d'una sèrie de reivindicacions econòmiques, polítiques? I atenció, Catalunya no és la pela, per molt que hi hagi un estereotip a nivell espanyol. Catalunya és sobretot sentiments i Catalunya és per damunt de tot llengua, cultura i, en aquest sentit, més enllà del sistema de finançament, més enllà del reconeixement com a nació. Hi ha uns atacs evidents com la llei Wert que afecten el sistema educatiu català, a l'escola, volen dividir i per aquí no s'hi pot passar. Qualsevol solució hauria de ser extensiva a tots aquests problemes, que són molts. Moltes gràcies, doncs, senyor Duran i Lleida, per atendre avui la trucada del Telenotícies Vespre. Bona nit.
Gràcies a vostès. Bona nit. Molt bona nit. El ressò del que es deia al Congrés, tant ahir com avui, ha arribat al Parlament. Allà, avui, el president Mas ha parlat del possible pla B a la consulta, el d'unes eleccions plebiscitàries. No acostuma a fer-ho perquè insisteix que l'únic pla és el de fer la consulta. En resposta, Albert Rivera, però, ha afegit una novetat. Diu que consultarà els partits que donen suport a la consulta abans de convocar eleccions. Consens. Aquesta és la màxima que el president Mas vol aplicar en cada un dels passos per fer la consulta. Però avui ha afegit que també el tindrà en compte per al possible pla alternatiu, el de convocar unes eleccions. Mas s'hi ha referit en resposta a Albert Rivera, que pronosticava un ús partidista del calendari electoral per part del president. De què depèn que hi hagin eleccions a finals de 2014 o 2016? Si el fracàs és que no hi ha referèndum, què depèn? De les enquestes, de si vostè perd 10 escons, 12, 14, 15? Jo, quan s'hagin de fer les eleccions en aquesta legislatura, mentre es mantingui l'acord ampli que tenim en aquest Parlament pel procés de la consulta, mentre això sigui així, jo, abans de decidir la convocatòria d'eleccions, parlaré amb tots els partits que estan donant procés en aquest, que estan donant suport en aquesta consulta. I puc no fer-ho, però ho faré d'aquesta manera. Perquè precisament el consens ha de tenir valor en tot i per tot. La resposta no ha agradat al PP. Vostè diu que dialogarà amb totes les forces polítiques que pensen com vostè. Amb els que en aquest Parlament no pensem com vostè, ni es reuneix, ni ens escolta, ni dialoga. El PSC i Iniciativa Esquerra Unida han fet una petició expressa al president que rebi la marxa d'aturats que demà arriba aquí. Jordi Pons, TV3, Parlament de Catalunya. Amb 103 vots a favor i 25 en contra, el Parlament ha aprovat presentar recurs d'inconstitucionalitat contra els articles de la Llei Wert referents al català. Esquerra, Convergència i Unió, Socialistes, Iniciativa i la CUP han fet pinya per defensar el model d'escola catalana. PP i Ciutadans hi han votat en contra. La proposta de recórrer també els articles sobre religió i segregació per sexes no ha prosperat perquè Convergència i Unió no hi ha donat suport. També s'ha acordat portar al Tribunal Constitucional la Llei de Mercat Únic. L'extresorer del PP, Luis Bárcenas, hauria defraudat a Hisenda un total d'11,5 milions d'euros entre el 2000 i el 2011, segons un informe de l'Agència Tributària. Segons aquest informe, Bárcenas i la seva dona, Rosalía Iglesias, van defraudar més de 8 milions d'euros en declaracions de l'IRPF i també en concepte de patrimoni. Aquesta tarda han operat Félix Millet de la fractura de fèmur que es va fer ahir. La rapidesa en el procés de recuperació serà clau. El judici pel cas de l'Hotel del Palau s'hauria de reprendre el 10 de març, però dependrà de l'estat de salut de Millet i de si els seus advocats ho aprofiten per dilatar més el procés. Un retard beneficiaria Millet i Montull, però no els exresponsables d'urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona, que confien en l'absolució. L'advocat Francisco José Carvajal ha quedat en llibertat amb càrrecs després de declarar davant del jutge que investiga la filtració de la declaració de la infanta Cristina. Carvajal és sospitós d'haver registrat i publicat a internet un vídeo de l'interrogatori a la filla del rei el passat 8 de febrer pel cas Nós. Ha sortit dels jutjats passades les 4 de la tarda, imputat pels delictes de desobediència a una resolució judicial i revelació de secrets, tot i que ha negat ser l'autor de la gravació. Un informe preliminar del Consell General del Poder Judicial demana la retirada de l'avantprojecte de reforma de la llei de l'avortament. Aquest esborrany intern de l'òrgan de govern dels jutges deixa entreveure que no hi haurà unanimitat sobre aquest projecte de reforma dins el Consell. Les dues vocals que redacten l'informe, cada estar llest el mes que ve, tenen opinions dispars. Aquest vespre ha mort una dona al barri de Gràcia de Barcelona a causa d'un tret. La policia ha detingut la seva parella i a hores d'ara encara està investigant com ha anat tot plegat al lloc dels fets, on nosaltres també tenim un equip desplaçat. Anna Batlle, què ha passat? Doncs sí, el que us podem explicar és que a 6:45 d'aquesta tarda un home d'uns 75 anys hauria disparat un tret amb arma de foc a la seva dona, que hauria mort. Els Mossos d'Esquadra han procedit a detenir-lo, aquest home està detingut, i el que us podem explicar en aquests moments, perquè no ens han facilitat gaires més detalls, és que la comitiva judicial continua en aquest pis d'aquí del meu darrere, en el tercer pis del número 33 de la Travessera de Dalt del barri de Gràcia, i que fa tot just uns pocs minuts els serveis funeraris s'han endut el cos de la víctima. Si es confirmés que estem davant d'un nou cas de violència de gènere, estaríem davant de la quarta víctima mortal des de que ha començat l'any. Una imatge que fa just una setmana era impensable. Els concentrats a la plaça central de Kíev han nomenat el nou primer ministre per aclamació.
La persona escollida és Arseni Yatseniuk, antic ministre d'Economia, i que haurà de formar un gabinet d'unitat nacional. El seu nomenament serà ratificat demà pel Parlament de la República. Així es tancava avui a la capital d'Ucraïna una jornada dominada per la tensió a la península de Crimea, al Mar Negre, on els prorussos desafien el nou poder de Kiev. Guerra de banderes a Crimea. La tricolor de Rússia l'anissada als partidaris de l'aproximació a Moscou. Però també ha acabat estripada i per terra a mans dels que volen estar més a prop de la Unió Europea. La victòria dels opositors a Kiev ha despertat els sentiments en aquest territori ucraïnès, que és la casa d'una majoria russa, però també la dels habitants originals, els musulmans tàrtars. S'han despertat emocions i temors. Molts russòfons estan convençuts que s'han d'unir per defensar-se dels radicals que, segons ells, han pres el poder. Els tàrtars s'alineen amb els europeistes, simple memòria històrica. Rússia és sinònim de persecució i genocidi. Tots pendents del que faci un Vladimir Putin, que ara necessita exhibir musculatura. De moment ha posat en alerta els districtes militars occidental i central. 150.000 soldats, 90 avions, més de 800 carros de combat. A això s'hi suma la flota del Mar Negre, en estat d'alerta des de fa setmanes. Putin pot castigar el nou govern ucraïnès. Pot fer-ho amb talls d'energia, amb suspensió del comerç i amb l'aposta més elevada, una intervenció militar i provocar la partició d'Ucraïna. La crisi de Crimea és una herència negativa, una més, que deixa l'oligarquia postsoviètica. L'extrema dreta britànica reclamava la pena de mort a les portes del jutjat, però Michael Adebolayo ha estat condemnat a cadena perpètua i Michael Adebowale a un mínim de 45 anys de presó per l'assassinat del soldat Lee Rigby. Els dos joves britànics d'origen nigerià i conversos a l'islam van matar l'oficial al sud-est de la capital britànica a plena llum del dia i van argumentar el mòbil jihadista de la seva acció davant les càmeres dels telèfons dels vianants. El govern sirià ha anunciat la mort de 175 rebels islamistes en una emboscada a l'oàsic en volta Damasc. Una televisió progovernamental n'ha mostrat les imatges del que diu que eren combatents del front al-Nusra i de la brigada de l'Islam. Segons l'Observatori dels Drets Humans, l'emboscada no la van fer els soldats sirians, sinó de Hezbollah, la milícia xiita libanesa aliada del règim. Cansats de patir una elevada contaminació crònica, a la Xina ja són moltes les veus que demanen solucions per evitar situacions d'alerta extrema, com la que es viu aquests dies a Pequín. Mentrestant, els habitants d'aquesta ciutat miren de mitigar al màxim els efectes de la contaminació a la seva salut. Quan uns estudiants nord-americans van veure que amb un simple ventilador i un filtre homologat podien millorar l'aire d'una casa de manera casolana, van decidir comercialitzar l'enginy per menys de 20 euros. En un país on la pol·lució ha generat una gran alarma social, ja els venen a centenars. I don't think the pollution has gotten worse in the past few years. I think just people's awareness of it, and just in the past few years you see more Chinese people wearing masks and interested in buying filters. El que sobretot ha canviat és la informació que tenen els ciutadans, en gran part perquè les ciutats xineses van començar a publicar fa 3 anys els nivells de pol·lució i informació de com afecta la salut. Però ara els experts reclamen acció, que es tanquin fàbriques, que comencin a reduir-se les emissions. És el pas més important, però també el més difícil. In many cases, this involves also the vested interests in the local government. To close down industries means that the local economy might get affected. A la Xina s'assumeix que el problema va per llarg. Potser per això alguns especulen que en la visita que ahir va fer Xi Jinping a una zona turística va voler mostrar-se com un líder que no s'amaga fins i tot en dies contaminats, que pateix la pol·lució com la resta de ciutadans. Fos o no calculada, l'aparició va provocar també una allau de paròdies a les xarxes socials, en una mostra més de la mena d'escrutini que hi ha en joc. Aquests dies a la capital xinesa són molts els que, a moda de protesta, col·loquen mascaretes usades, estàtues com aquesta. És evident que la pressió ciutadana creix, però és en general encara molt discreta. Això sí, tothom té més o menys clar que d'aquesta pressió dependrà en bona part com es resolgui aquesta crisi crònica. Sergi Vicente, TV3, Pequín.
El món de la música i el del flamenc en particular estan avui de dol per la mort de Paco de Lucía. Virtuós de la guitarra, va ser capaç d'interpretar magistralment el flamenc més pur, però també de renovar-lo i fusionar-lo amb altres gèneres musicals. Hem volgut repassar les claus que van fer d'ell un guitarrista mundialment aclamat. En poc més de 20 anys ja era una estrella i després de compondre Entre dos aguas a principis dels 70, els elogis van ser unànimes. És el millor guitarrista de flamenc de la història, jo crec, eh? Era com una mena de Pope, no? Un far que donava llum a la música de tot arreu. Aquest far s'ha apagat avui, però els motius pels quals a Paco de Lucía se'l considera el guitarrista flamenc més important de la història perduren. Trobem en primer lloc el seu virtuosisme únic, propi d'un geni de les sis cordes. De Lucía també va ser un renovador. Va fusionar el flamenc amb el jazz, el blues, la bossa nova i la música clàssica. Però davant d'aquest desplegament creatiu, alguns puristes es van rebel·lar i fins i tot li van retreure que creués les cames quan tocava. Han pasado muchos años con la creencia y con la idea de que lo puro era lo viejo, lo antiguo. Y yo rápidamente, cuando era un niño, me di cuenta que eso era falso. El tàndem que va formar amb Camarón de la Isla també va popularitzar el seu art. I per reblar el clau, el guitarrista va ser l'introductor d'un instrument peruà, el cajón, a la sonoritat flamenca. Per tot plegat, els jazzires on va néixer avui ploraven a Francisco Sánchez Gómez, conegut universalment com a Paco de Lucía. Ara fem una pausa. De seguida sabrem què estan provant els participants del Mobile World Congress des d'aquest helicòpter. I també explicarem que Barcelona recupera el Festival d'Esports Extrems del Parc Fòrum, que per prendre el relleu dels X Games. La Caixa us ofereix els esports. Sabíem que el referèndum del nou Camp Nou seria el 5 d'abril, però ens faltava la pregunta que es proposarà el soci. Artur, avui ja s'ha fet pública. Sí, ara ja sabem totes les dades d'aquesta consulta, que se celebrarà d'aquí a 38 dies en una carpa gegant que s'instal·larà a l'esplanada del Camp Nou. L'operatiu del referèndum puja a 1 milió d'euros, inclosa la campanya informativa que conté exposicions itinerants del projecte per tot Catalunya. 118.578 socis són els que tenen dret a votar sobre aquesta pregunta. Aprova la proposta del nou Camp Nou, l'Espai Barça i el nou Palau Blaugrana? Si guanya el sí, es tirarà endavant el projecte sempre que l'Assemblea autoritzi que les instal·lacions portin associat el nom d'un patrocinador. El pressupost és de 600 milions, però al soci no li costarà ni un euro. Nosaltres estem parlant d'un projecte equilibrat, nosaltres estem parlant d'un projecte sostenible i que serà compatible, insisteixo, el projecte amb el mantenir el club amb nivell altament competitiu a l'hora de poder fer fitxatges i sense que sigui un esforç per part dels socis. No hi hauran derrames, no hi hauran esforços addicionals. Les obres començarien el 2017. Un any abans ja estarà enllestida la remodelació de l'estadi de la Peineta, la nova llar de l'Atlètic de Madrid. Avui hi han fet una visita els jugadors i l'alcaldessa de Madrid. Les reformes pugen a 270 milions i amplien la capacitat fins als 67.500 espectadors. L'avinguda d'accés es dirà Luis Aragonés. El comitè de competició ha sancionat amb un partit l'entrenador del Barça, Gerardo Martino, per l'expulsió de Noeta. El tècnic veurà des de la grada el partit de diumenge contra l'Almeria. Martino, que ahir va rebre el suport d'Andrés Iniesta, ha pogut sentir avui com un altre dels capitans, Xavi Hernández, el defensava de les crítiques rebudes. Entenc que quan es perd es busquen culpables, no? I s'ha fet culpable l'entrenador totalment al 100% i això no és just cap a ell. Crec que som culpables tots de la derrota, de les victòries i som un equip, som un grup.
També li ha caigut un partit al tècnic de l'Espanyol, Javier Aguirre, i per tancar el bloc de futbol repassarem els marcadors dels partits de Champions que s'estan disputant ara mateix en el descans. Schalke, el Schalke 04 perd amb el Real Madrid, aquí tenen el resultat, 0-2, han marcat Bale i Benzema, mentre que el Chelsea de Mourinho guanya el camp del Galatasaray per 0-1 gràcies al gol que ha fet en el minut 7 Fernando Torres. Esport en directe també a Granollers, on el Freikin juga l'anada dels quarts de final de la Copa del Rei d'handbol contra el Gijón. Veurem imatges, tot i que ja s'ha arribat al descans d'aquest partit, 13-9, en el partit que s'està disputant al Palau Olímpic de Granollers. El Barça B ja ha acabat el seu partit contra l'Osca. Els joves del filial, que ja han eliminat un parell d'equips de la màxima categoria, han plantat cara als aragonesos i no s'han distanciat gens en el marcador. Al final han acabat perdent de 2 gols, 28-30, però encara confien de donar la sorpresa en la tornada. Avui ha començat una nova tanda d'entrenaments de MotoGP, però sense Marc Márquez. Quan tornarà? Doncs encara haurem d'esperar uns quants dies. Avui ha passat per la consulta del doctor Mir i li ha demanat prudència, que no paga la pena arriscar-se a un accident que pugui complicar la fractura del peroné. Per tant, l'Otro de Cervera no tornarà a pujar a la moto fins al primer Gran Premi de la temporada. Emili Alsamora, el mànager del català, es concentra a preparar el Gran Premi de Qatar, ja que el Marc es perd els entrenaments que es fan ara a Sepang i també els d'Austràlia de la setmana vinent. Afortunadament es troba força bé, s'està recuperant. El doctor de confiança l'ha aconsellat, l'equip també l'ha aconsellat i el Marc doncs, és el que ha decidit finalment recuperant-se físicament i bueno, no agafar poder riscos innecessaris. No? Prudència per evitar complicacions. El seu company Dani Pedrosa ha treballat avui amb la nova moto, però només ha pogut ser 6è. El català ha patit força amb el jet lag, que l'ha obligat a parar a mig entrenament per descansar. Just davant seu s'ha classificat Jorge Lorenzo, que com Rossi s'ha sorprès de l'actuació dels germans Espargaró i d'Álvaro Bautista, que ha marcat el millor temps de la jornada. Aleix ha acabat segon. El ritme i el meu feeling amb la moto no és com amb la moto fa 2 setmanes, però tot i així estic satisfet, ha sigut un bon dia i demà continuarem posant la moto a punt. El seu germà Pol ha notat el 3er millor temps. Demà continuen les proves. S'espera la reacció de Pedrosa, Lorenzo i Rossi. I acabarem els esports amb una bona notícia per als amants dels esports extrems i urbans. El Parc del Fòrum cobrirà el buit que van deixar els X Games, recuperant l'extrem Barcelona. Se celebrarà els dies 28 i 29 de juny i comptarà amb els principals riders de les modalitats skateboard, BMX, freestyle, motocross i patins. Volada en helicòpter per Barcelona per demostrar la qualitat de la càmera d'un telèfon mòbil. És de Sony, amb una aposta clara per la càmera 4K, el sistema d'ultra-alta definició d'imatge. Durant la volada s'han enregistrat imatges de la ciutat i després s'ha mostrat el resultat en una pantalla de televisió. Una imatge més nítida, encara que l'espectador s'acosti molt a la pantalla. Altres companyies també aposten pel 4K amb models que incorporen pantalles d'ultra-alta definició. D'imatges, aquest Mobile World Congress ens n'haurà deixat moltes demà quan tanqui les portes. Ja podem començar-ne a fer un balanç. Lluís Marquina, bona nit. Què ens deixa aquest Mobile? Demà coneixerem les grans xifres d'aquesta edició del Congrés, però el que ja tenim clar són els temes clau que s'hi han estat tractant. Si l'any passat era el de la presentació del 4G, aquest ha estat el de l'inici de la consolidació, les grans ciutats ja comencen a gaudir-lo, i el primer en què s'ha començat a parlar del 5G, la nova generació, altíssima velocitat per als mòbils, que es farà realitat més o menys cap a l'any 2020. Però tanta velocitat és necessària pels nostres mòbils? Cada cop li assignem més funcions als nostres telèfons mòbils i això demana disposar d'una bona connexió, però no oblidem que parlar de telefonia mòbil no és només parlar de telèfons. La quantitat i varietat de dispositius connectats és immensa. En aquest sentit, el nom del moment és Wearable Technology, és a dir, tecnologia portable, dispositius i peces de roba connectats al mòbil que ens ajuden en l'àmbit de la salut, de l'oci o de l'esport. Però aquest també és l'any en el qual hem vist néixer amb èxit un nou esdeveniment, el 4 Years From Now, una trobada dedicada
dedicada als emprenedors que han pogut compartir les seves idees i projectes en aquest nou espai paral·lel al Mobile World Congress. El nom de l'esdeveniment, d'aquí a 4 anys, traduït de l'anglès, fa referència al temps que necessita una idea per convertir-se en un projecte i consolidar-se en el mercat. El 4 Years From Now ha tancat portes avui, un dia abans que el Mobile, amb l'assistència de 2.300 participants, entre ells els responsables de casos d'èxit que han revolucionat la manera que tenim d'interactuar amb les aplicacions i la xarxa. Poques americanes i corbates, però tots carregats amb el mòbil i l'ordinador per participar en tallers i xerrades més informals a les que es fan al Mobile World Congress. La capitalitat mundial del mòbil de Barcelona ha facilitat que, coincidint amb el Congrés de Telefonia, el recinte de la Fira de Montjuïc hagi tornat a agafar protagonisme, convertint-se en un punt de trobada internacional entre emprenedors i inversors. Són coses diferents i complementàries. I, de fet, tenim un solapament entre gent registrada a Mobile Congress i gent registrada a 4 Years From Now només d'un 15%. És a dir, això vol dir que realment és un nou producte que aporta nous visitants, que aporta un nou públic amb aquest esdeveniment. La participació superarà les expectatives dels organitzadors, amb més de 1.000 emprenedors inscrits, més de la meitat estrangers. Molts han participat en speed datings o cites ràpides pensades per posar-los en contacte amb algun dels 100 inversors participants i que disposen de 100.000 milions per invertir. L'Òscar i el seu soci tindran diverses cites ràpides buscant inversors, però no tanquen les portes a trobar socis o col·laboradors. Han desenvolupat una plataforma electrònica per millorar la productivitat de les empreses en el vessant comercial. Creuen que a les empreses més petites del sector, el Mobile World Congress se'ls pot fer massa gran. Nosaltres som una mica més grans, però quan érem molt petits arribàvem al Mobile i ens trobàvem una mica sols, no? Perquè amb la immensitat i amb tota la quantitat d'activitat que hi ha, és una mica difícil tenir capiguda. Els assistents al Congrés de Telefonia també poden entrar al Saló de Montjuïc, però no a l'inrevés. Amb tot, dijous, els participants del 4 Years From Now podran entrar al Mobile World Congress. L'objectiu, acostar els petits i els grans actors del sector del mòbil. Les seves històries permeten entendre la història més genuïna d'internet. Formen part de dues generacions. Una prové de dins la xarxa i l'altra s'hi ha acabat adaptant. There's never been a worse time for newspapers, but there's never been a better time for journalism. El suís Michael Knapp va crear Doodle.com fa 6 anys. És una web molt senzilla per gestionar calendaris i trobades. Una idea fàcil per organitzar i posar d'acord online diverses persones. La idea va funcionar tant que només són 10 treballadors, però tenen 50 milions d'usuaris a tot el món. Many ideas don't ever get executed on. So people just have ideas, they dream about the ideas, but they never get around to doing something about them. Però la història d'internet es va repetint. Fa pocs mesos, Michael Knapp va vendre Doodle.com a un gran grup inversor i la idea innovadora ha passat a mans d'un actor principal. There's definitely a trend where there's a couple of very big players, such as Apple, Facebook, Google, Microsoft, Amazon. Una de las esencias de compañías de internet es que todavía retienen el alma de startup. Esa es una de las razones por cual compramos empresas de startups. Ben Rooney forma part de l'altra generació, prové de la premsa de paper, un sector molt castigat per la irrupció d'internet. Va ser el director tecnològic del The Wall Street Journal. En va marxar i ara impulsa idees a la xarxa. I les seves idees es fan sentir. You still need the traditional role of journalism, which is to explain what this all means, why is this important, and it has to use all of the tools that the mobile device gives it. It's a fantastic time. Tots ells s'han trobat i han fet conferències a l'espai 4 Years From Now, una proposta nova dins el Mobile World Congress. Genís Corman, TV3, Barcelona. Aquesta ha estat una tarda de ruixades. Tomàs, demà continuaran les ruixades? Doncs sí, de ruixades, tronades, tempestes inestable, que passen a les tardes de les línies frontals i, a més, a finals de setmana fins i tot hi haurà baixada de les temperatures, és a dir, que tornarà una mica l'hivern. Molt bé, ara ens ho expliques amb més detall. Nosaltres avui acabem el dia en què els partits catalans han presentat les resolucions al Congrés sobre la consulta. Avui el president Rajoy s'ha mostrat un cop més immobilista. El dirigent de Convergència i Unió, Josep Antoni Duran i Lleida, ha dit en aquest Telenotícies que aposta per la consulta, però sobretot pel diàleg fins a l'últim instant. A Ucraïna, la plaça Maidan nomena per aclamació el nou primer ministre, mentre els prorussos de Crimea desafien el nou poder de Kiev. Putin posa l'exèrcit en estat d'alerta. Això és tot per avui. Demà continuarem pendents de les votacions al Congrés dels Diputats. Veurem si, com sembla, el Partit Popular acaba rebutjant totes les resolucions de l'oposició. Els ho explicarem demà. Bona nit. We'll be right back.
Repsol t'ofereix el temps. Ho deia en Toni Cruanyes, ha estat una tarda de ruixats o fins i tot de calabruixades, com aquesta que ens enviaven des del Parc Natural dels Ports. Aquí veuen la mica de pedra, doncs, que anava acompanyada d'aquest ruixat, que, si es fixen, queia gairebé en sec i fins i tot amb un cel força serè. Una tarda de tempestes que ara, tot just ara, estan ja desapareixent, però en alguns casos amb alguna calamarsada, en aquest cas que sí que ha estat força més destacable. Mirin, si no, la imatge que els mostrarem, una imatge de l'Alt Empordà, aquesta imatge de Terrades, pràcticament ha quedat el terra completament blanc. Semblava que hi hagués nevat. Encara ara ens deien que hi havia molta quantitat de calabruix o de pedra al terra, o una altra imatge també de la mateixa localitat. Tarda, doncs, de tempestes, tarda de ruixats i tarda de variació de les temperatures. De fet, ara estem tenint les temperatures mínimes. Després de la pluja han caigut entre 5 i 7 graus la temperatura en molts casos. I anem a veure si podem veure les temperatures d'avui. No podem veure les temperatures d'avui. Anem a veure la imatge en directe a diversos punts. Aquesta és la d'ara, 6 sota 0, a la cota 2.300 de Vallterra. Un ambient, doncs, molt fred, el que està fent a hores d'ara, però també a Capdella, 4 graus sota 0. Tot aquest aire fred anirà baixant i aquesta pròxima nit i la pròxima matinada seran força fredes. En canvi, a Cambrils encara tenen 11 graus de temperatura, a Cervera, 6 graus. Allà on hi ha hagut precipitació, la temperatura ha baixat. A Roses, un ambient bastant fred a hores d'ara, amb 6 graus de temperatura en aquest moment. O a la ciutat de Girona, 4 graus ha caigut després del ruixat la temperatura i l'ambient s'ha fet força fred. O, per exemple, a Ripoll, un grau sota zero. A veure si podem veure les temperatures màximes que hem tingut durant les últimes hores. Unes màximes que s'han enfilat fins als 16 graus a Amposta o també 17 graus a Móra d'Ebre. Anem a veure quina ha estat l'evolució. Ara sí que em sembla que podrem veure les temperatures, doncs, que hi ha hagut al llarg de les últimes hores. A veure si som capaços de desplegar el mapa. Aquí el tenen, molt bé. Ara sí que podem fer, doncs, les temperatures màximes d'avui, que dèiem, han baixat o han pujat fins als 17 graus a Móra d'Ebre, a Vandellòs, un ambient, doncs, molt suau al migdia, però després, en realitat, després les temperatures han caigut després de la tempesta. Un cop ha passat aquesta línia frontal, de fet, aquestes taques que veuen aquí són les taques que han donat aquests ruixats, aquestes tronades, i que en alguns casos anaven acompanyades de calamars. L'ampliació, es veuen aquí potser els nuclis més destacables que estaven presents a les comarques gironines, i de fet en el radar meteorològic veuran que durant la tarda han anat desapareixent, han anat passant aquestes pluges, i ja en les últimes imatges, ja ho veuen, ha quedat algun ruixadet davant de la costa, però el cel ha quedat pràcticament serè. Precipitacions destacables? Doncs primer amb neu, anava pràcticament en tot el Pirineu, fins i tot a les Alberes, aquest matí es veia enfarinat, i després les pluges més destacables, aquests 10 litres de la Jonquera, 23 a Palamós amb un bon ruixat, o també cap al sud, aquests dos de Xerta, o també els dos d'Horta de Sant Joan. Què passarà les pròximes hores? Doncs mirin, hi ha una línia frontal que passarà aquesta tarda de dijous, una mica més o menys el que ha passat avui. Però després, aquesta altra que veuen aquí passarà divendres a la tarda. Però després, aquesta altra que veuen per aquí passarà durant dissabte. I aquesta sí que sembla que serà una mica més activa i portarà fins i tot precipitacions més destacables. Per tant, el temps canviarà. Al matí hi haurà núvols més compactes cap a ponent, clarianes a bona part del país, però després de la tarda els ruixats tornaran a guanyar terreny, es faran extensos, tornaran a nevar al Pirineu per sobre dels 1.200 metres d'alçada i les temperatures es mantindran sense canvis, amb un ambient que serà més fred que no pas el d'avui, perquè a partir de la tarda ja han baixat les temperatures. Un temps també lleugerament inestable a l'interior de València i de Castelló, amb alguns ruixats en aquesta zona. A les illes, nuvolositat variable, molts núvols alts que entrenyaran al cel, però que es faran més espesses a la tarda. Vents aponentats, fins a força 3-4, la mar maró generalitzada. A la resta d'Europa, de nou, tota la zona occidental del continent en núvols compactes, amb precipitacions i amb ventades fortes que tornaran a arribar al Regne Unit. I què passarà els següents dies? Doncs, de fet, dèiem que de tarda es van passant línies frontals. Per tant, doncs, en l'avanç de pronòstic, mantindrem aquest divendres a la tarda, sobretot algun ruixat. Dissabte, les precipitacions poden ser força més destacables. Diumenge es podrien obrir força més les clarianes, però no hi ha dibuixada la línia de les temperatures. La tendència serà que baixin divendres i que es mantinguin baixes les línies de temperatures de cara al cap de setmana. Però doncs no hi és, però el pronòstic és que farà més fred d'hivern a finals de setmana. Dues fotografies amb aquestes cortines que descarregaven aquesta tarda, aquesta de la Conca de Tremp, però pràcticament a tot arreu on hi ha hagut precipitacions veuran la mateixa situació. Aquí tenen aquesta enclusa com s'acostava a Cardona, o també aquest moment de precipitació destacable. A veure si veiem la següent. Aquí la tenen des de Torelló. I per acabar,
moltes persones aquest matí amb vista a la Lluna i al seu costat que hi havia un puntet, que era Venus. Doncs, a veure si la veiem. Aquesta pròxima nit, aquesta pròxima matinada, tindrà l'oportunitat els que es llevin ben d'hora de veure la Lluna, en un costat hi haurà Venus i en l'altre hi haurà Mercuri. Però això és el que s'han trobat aquest matí quan s'han llevat moltes persones. Però jo ho diem, aquesta pròxima matinada també, la Lluna, Venus i Mercuri, una a cada costat. Que tinguem una bona nit. Canal 324. Tot el que vols saber, quan ho vols saber. Les entitats bancàries deuen 342 milions d'euros a les comunitats de veïns. Es tracta sobretot de vivendes buides que es troben en mans dels bancs que no abonen les despeses comunes. Aquest deute representa el 19% de la morositat total de comunitats de propietaris, segons un estudi del Consell General d'Administradors de Finques d'Espanya. Endesa guanya un 8% menys el 2013. La companyia atribueix aquesta davallada sobretot a la reforma energètica aprovada a Espanya. El conjunt del grup va tenir uns beneficis de prop de 1.900 milions d'euros, amb un augment destacat a Llatinoamèrica. Amb aquests resultats, Endesa ha anunciat que redueix al mínim les inversions elèctriques a Espanya. Jornada plana a la borsa. L'IBEX 35 baixa lleugerament i tanca els 10.224 punts. El Dow Jones a aquesta hora es manté pràcticament pla.